Bueno, sobretot el que és la part, bueno, o sigui, sobretot aquesta part de la costa és, vull dir, tot el que és la recerca universitària és molt a través d'institucions privades, vull dir, de fet, tot, tant Harvard com MIT, com, bueno, com Columbia, vull dir, com Yale, són tot universitats privades, que, o sigui, que la gent que va estudiar allà paga i paga molts diners, de fet, crec que per la majoria de carreres són de l'ordre de, jo diria que desenes de milers de dòlars per any que paguen els estudiants. I això és el que és la, diguéssim, la formació a nivell de carrera. Però llavors tota la part acadèmica de recerca, o sigui, tot el que es fa dins el laboratori ja, això sí que sol tenir, no ho sé, em costaria posar un percentatge, però com a mínim hi ha una part important pública i una part important privada. La part pública, doncs, s'aplica a l'NIH, seria com, no sé, com una agència que tenen els Estats Units per finançar la investigació, sobretot biomèdica. Però la gran diferència amb aquí és que allà, doncs, és bastant, és relativament usual que la gent que té diners, que les empreses, doncs, donin diners a la recerca. Això clarament és una cosa que aquí no hem aconseguit, captar aquest interès, vull dir, aquí sembla que, doncs, és molt més difícil. Les poques donacions que hi ha hagut se n'ha parlat moltíssim perquè han sigut poques. I això suposo que és una mica feina de tots, o sigui, feina de les administracions, de posar les condicions bones perquè la gent que té diners, doncs, li surti a compte donar-los, ja sigui estímuls fiscals o bueno, hi ha mil mecanismes. I l'altre també és la gent que fem recerca, suposo que hauríem d'aprendre a divulgar-ho millor perquè, doncs, bueno, la gent veia el valor i sobretot també com una manera de generar riquesa, perquè moltes vegades, cada vegada més, s'intenta que quan es descobreix una cosa al laboratori que pot servir d'una utilitat, sobretot mèdica, s'intenta fer una petita empresa, o sigui, generar una riquesa sobre allò. I crec que, no sé, sobretot els sectors tecnològics, biotecnològic, biomèdic, són de moltíssim valor afegit. Vull dir que hauria de ser una cosa que hauria de convèncer per voler invertir. Jo crec que són diversos factors. Un, això que et deia abans, que crec que a nivell fiscal els funciona bastant bé. Vull dir, no? I després també és una qüestió cultural, que això es fa, vull dir, una persona quan té diners o quan ha fet diners, doncs, d'alguna manera dona sentit a la seva riquesa, doncs, poder-la compartir en projectes que a aquesta persona li interessen. I bueno, i també això que deia abans, que sobretot el que és tot aquest treball que es fa des de l'acadèmia, sempre, per organitzar actes, per divulgar la comunicació, i realment anar a buscar aquesta gent que té diners, o anar allà al seu despatx, escolta'm, jo sóc professor de, no sé, de lo que sigui, de Columbia, i faig recerca sobre això, i crec que això tot és important. Saps? Què et sembla? Podries ajudar-nos? I això és una cosa que aquí costa més de fer. Costa. I també, jo crec que això és una cosa que ens hauríem d'acostar als dos costats. Uns hauríem d'intentar anar a buscar més els altres, i els altres crec que potser hauríem de donar un vot de confiança més en tot aquest sector. Perquè, vull dir, no només és... O sigui, evidentment, és una qüestió molt de filantropia, donar diners a la investigació, però no només és això. Hi ha gent que ha fet molts diners amb això. O sigui, sobretot ara que hi ha tantes tecnologies, no sé, ja sigui a nivell molecular per diagnosticar, testos genètics, teràpies cel·lulars, vull dir, hi ha moltíssims casos de gent que ha fet molts diners. I això realment és una cosa que porta molta riquesa al país. El país inverteix, doncs, tots els diners en fer una recerca, descobrir unes coses, formar una gent. Ostres, doncs està molt bé, doncs, que llavors, d'alguna manera, aquests diners puguin tornar als contribuents en forma d'impostos que paguen aquestes empreses que fan diners. I això és clarament una cosa possible, és una cosa, no sé, a Massachusetts passa moltíssim, vull dir, és molt habitual que en un laboratori surti una empresa, no sé, el nostre laboratori mateix, l'últim doctorant que va defensar la tesi, doncs una de les coses que va fer durant la seva defensa, que va fer durant la seva tesi va ser, doncs, muntar una empresa, i és una empresa que ara, que no recordo el número exacte, però crec que valia més de 15 milions de dòlars, vull dir que és una cosa que, bueno, d'alguna manera, s'ha traduït, doncs, tots uns diners que es van posar per impostos, per filantropia, amb el que sigui, amb una cosa que clarament dona un benefici a la societat. Bueno, a mi m'encantaria, vull dir, jo em sento molt d'aquí, jo si he anat a viure a Boston és per la feina, això no hi ha dubte, vull dir, Boston és un lloc molt interessant, el que sigui, però evidentment que si jo pogués fer el mateix que faig a Boston aquí, tornaria immediatament. Tot així espero algun dia, doncs, poder tornar, no sé si a Olot, però almenys a Catalunya. I és clar, vull dir, ostres, jo si tingués les possibilitats, tot i que jo veig el meu futur més en l'acadèmia, més que en el sector privat, encara que mai se sap, sí, i a més, jo crec que Catalunya està fent passos molt, bueno, en general Espanya, endavant, amb tot aquest sector, vull dir, jo per exemple diria tot el que és la primera dècada del 2000 fins al 2010, s'han fet les coses molt ben fetes, vull dir, hi ha tota una sèrie d'institucions a Barcelona que funcionen molt bé, vull dir, el que és el Centre de Regulació Genòmica, l'ICFO,
ja rebé molts dels hospitals i molts que em deixo. Vull dir que es van crear unes infraestructures boníssimes, que si el Centre de Supercomputació de Catalunya, l'acelerador de partícules ALBA, realment crec que a nivell del sud d'Europa, clarament, ostres, és una cosa que fa molta il·lusió, està molt bé. El que passa, clarament, des que ha començat la crisi, diria, sobre aquests dos últims anys, doncs realment s'ha fet molt poc per mantenir tot això que estava tan ben fet. I realment conec molts casos d'investigadors aquí que tenen molts problemes i que són gent molt bona i que podrien fer moltes coses bé, però desgraciadament l'administració doncs, crec que no ha donat prou suport. I molts diners d'aquests que es van invertir es poden perdre tontament i això seria molt trist. Jo confio, vull dir, no sé, realment, i em sap greu que no vull ser, no sé, posar-me en coses de política que no m'hauria de posar, però realment, no sé, ara a Madrid mateix em costa molt veure cap prioritat amb la recerca, no he sentit ningú que en parli. A Catalunya se'n parla, almenys. És veritat que s'han mantingut tots aquests programes d'èxit, el programa ICREA, que va ser un programa doncs, que realment va fer moltíssim per fer recerca de molta excel·lència a Catalunya. Doncs és un programa que, bueno, que em penso que segueix mantenint, tot i que potser no amb l'energia que hauria, perquè em penso que hi va haver molt poques places l'últim any, si és que n'hi va haver alguna. O sigui que, clar, jo els diria, ostres, a Barcelona hi ha moltes coses engegades que han funcionat molt bé fins ara. Ostres, hem de confiar que tiraran endavant. Molt bon equip, sí, jo crec que els hospitals són fantàstics, vull dir, tot el que és, ja quan parlo recerca, ja parlo en general, vull dir, des de tot el que és recerca biotecnològica, diguéssim, més a nivell molecular, fins al que és, ja, a nivell d'hospitals, clar, vull dir, és que, no sé, que quasi tots els grans hospitals públics són una referència, vull dir, la Vall d'Hebron és una referència, la Clínica és una referència, cadascú amb les seves coses, Can Rutia és una referència, l'Hospital del Mar també, vull dir, sí, i a nivell de centres d'investigació més bàsica, com són l'IRB, el CRG, els que comentàvem abans, l'IDIBAP són centres que competeixen a nivell internacional com els d'Alemanya, com els d'Anglaterra, i jo crec que a nivell de societat, jo crec que la gent hi veu el valor en general, i a més ara, vull dir que, ostres, la gent crec que llegeix molt, estudia molt, la informació flueix molt. Jo crec que si hi ha hagut algun... Bé, això és una visió molt personal, però crec que sobretot ha sigut més des d'alguns sectors econòmics, que per algun motiu s'ha tingut altres prioritats a l'hora d'invertir, però jo crec que des de la societat sí que es té confiança en la investigació. L'única cosa que sí que potser és una mica diferent d'Amèrica, però això és una cosa general, ja no crec que sigui de la investigació. A Amèrica tenen moltes qualitats i molts defectes, vull dir, com a tot arreu, no? Però una cosa que m'agrada molt als americans és la confiança, o sigui, tu quan arribes amb, no sé, amb una idea nova, normalment confien molt més en que això pot anar bé. Evidentment pot anar malament. Però, i després tota la gestió d'aquesta cultura del fracàs. A vegades aquí a Europa, quan una cosa ha anat malament, ens costa molt tornar-ho a intentar. A dir, una persona que, per exemple, que ha creat una empresa, aquella empresa s'ha anat a terra, doncs és molt difícil llavors tornar a aconseguir finançament per tornar a començar. I a Amèrica és just al revés. Si tu has fallat una vegada, consideren que estàs molt millor preparat per fer una segona vegada. I potser aquesta cultura del risc i de la confiança, això sí que és una cosa que, no sé, que crec que potser aniria bé, no? Que l'implementéssim una mica. Home, doncs la veritat que m'ha fet molta il·lusió. Vull dir, ja et dic que les coses mai fan tant il·lusió com quan venen de casa. Jo, bé, les meves arrels són totes aquí, 100%. Bé, diria, clar que he fet amics al llarg de la vida, però vull dir, clar, els meus amics de la infància, de la meva família, tothom és d'aquí. M'estimo molt el territori, més una persona no sé, que ha gaudit d'això de les muntanyes, de Catalunya en general. I a part que em sembla molt, vull dir, em sembla una cosa, a part, bueno, que a mi personalment pugui haver fet il·lusió i és un honor, ho trobo molt bé per la ciutat. Vull dir, la ciutat crec que ha d'aprofitar el seu capital humà, sigui el que sigui. Vull dir, no sé, i si algú que fa una cosa una mica més diferent, que algun dia pot ser útil per la ciutat, ostres, fantàstic. Vull dir, jo almenys, si puc ajudar mai amb alguna cosa, encantat en fer-ho, i trobo que està molt bé que es creï la infraestructura per fer-ho.